llistes d'espera oficials del CatSalut. El comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa defensarà al pròxim ple una moció perquè la gestió del nou CAP de Can Roca sigui de gestió pública i no compartida amb Mútua Terrassa, tal i com el CatSalut té previst. Els professionals del Consorci volen el suport de tots els grups i rebutgen el canvi de posició de la Generalitat, que, segons ells, va en contra de l'interès general de la ciutadania. Després d'un llarg procés, el nou CAP de Can Roca, que ha d'esponjar la resta, està a punt per entrar en funcionament el pròxim mes de setembre. Ara ja fa bastantes setmanes que està acabat i a punt de funcionar. Que no funciona perquè hi ha una de les entitats que participa en aquest moviment de població cap a aquest nou CAP, que és Mútua de Terrassa, que no facilita cap llistat. L'entitat, en principi, que serà la titular de la gestió de l'atenció primària d'aquest CAP, que és el Consorci Sanitari de Terrassa, no té capacitat perquè no disposa de les dades. Per tant, la ciutadania de Terrassa es veu clarament perjudicada per els interessos, que no sé de quin tipus són, d'una entitat privada, que és Mútua de Terrassa, en contra de l'interès general de la ciutadania de Terrassa. Per la seva banda, l'Ajuntament reclama més diàleg al Departament de Salut i reclama explicacions pel canvi de decisió que no beneficia l'assistència sanitària. Hi ha una comunicació oficial de la directora del CatSalut al Consorci Sanitari dient que el model és gestió hospitalària mútua i primària CCT i que és una decisió presa i tancada. Entenem que aquesta decisió que s'ha pres, que és diferent al que s'havia pres amb criteris assistencials, amb criteris tècnics, per tant, amb criteris de coherència i de qualitat en la prestació del servei, és una mesura que provoca clarament una discontinuïtat assistencial que perjudica els usuaris i a les usuàries i que, en definitiva, doncs, perjudica la prestació d'aquest servei públic tan important. Els professionals denuncien que la intervenció privada en la gestió perjudica els ciutadans perquè trenca el model d'organització sanitària integrada.